Vaig a posar-me cap allà. Ai, nena. Mira aquesta com queda. Una aquesta és gran. Molt gran. Però molt gran, molt gran. No, perquè el que no sé, no sóc capaç de lligar-la al llac. Bueno, és perquè clar, això és de l'esperament. I no pot posa't va, vinga, com la vols? M'imaginava més gran. De cara, no? I d'esquena també, si vols.